decideix independència, l'Assemblea Nacional Catalana, de la Procuració, evidentment, com ja hem dit, de la Biblioteca Jordi Rull i Balaguer i l'Associació de Llibreters. Aquí també agraïm que ens hagi fet possible que estiguem avui aquí a la Biblioteca de Sant Boi. Bé, com sabeu, avui fem la presentació de Lliures o Morts, la novel·la que ens descobreix l'heroi oblidat de 1714, però jo crec que de manera molt intel·ligent, de manera molt maca, a més, van saber triar una mica el vincle per posar-nos a dins d'aquesta història verdadera i de trobar-nos una mica amb els orígens de tot el conflicte de la Guerra de la Successió i dels fets de 1714. I ho vam fer-ho de manera, ja dic, molt intel·ligent, amb el fil conductor d'un personatge que, com diu el subtítol del llibre, és un heroi oblidat, o quasi anònim, l'heroi de 1714, anomenat Ermengol Amill. Ermengol Amill va néixer el 1665 i va morir el 1732. És un home que en un moment determinat ha d'abandonar el seu Pallars natal i es converteix involuntàriament en fuseller de muntanya durant la Guerra de la Successió. A Europa ja sabeu que en aquests moments es presenta com un tauler d'un immens, diguéssim, joc d'escacs, on els interessos i les estratègies eren cabdals una mica per definir el futur d'Europa, del vell continent, i Catalunya precisament esdevenia la peça clau. I aquí és com comença el conflicte, com comença tot el perquè de tot plegat. Com s'escriu un llibre? 4 mans. Jo ara he descobert que als Estats Units es fa per internet, entre Califòrnia i Nova York. Però tampoc hi ha tanta diferència, perquè, clar, l'any ho hem fet entre Barcelona i Girona, també per internet. No, que va ser que el contacte ha sigut constant. Sí que és cert, això que dius tu de la solitud és brutal. És brutal. I per això llavors, quan treus el llibre, tens ganes de voltar pel país i compartir-ho amb la gent. Ens veiem molt sovint, realment. No sé si un cop a la setmana o dos, però ha sigut molt sovint. I sí que una cosa és que quan vam acabar el llibre ens en vam anar al Pirineu i vam estar allà una setmana pim-pam, cara a cara i fent l'estira i arronsa que dius tu. Era una mica com negociar l'Estatut. Però bueno, les esmenes, diguéssim, que tampoc van ser molt bé. Jaume, alguna cosa al respecte? El nostre objectiu, com deia l'Amadeu, és que ningú pogués notar diferents estils, perquè si no l'hauríem cagada. Vull dir, dos autors ha de ser un llibre homogeni, compacte, perquè la gent no vagi a dir mira, aquest capítol és d'aquest, aquell és de l'altre. Ho hem treballat tot molt, anàvem discutint molt els estils, les paraules, ha sigut molt trillat, i tot és molt dels dos, excepte hi ha dos o tres parts que no es posaven d'acord i només són d'un. I són totes les escenes de llit, del que passa dintre del llit. I tot això és d'ell. Perquè he llegit molt sobre el tema, s'ha documentat molt i ho sap una mica. I a dins del llit també hi pot haver molta guerra i molt de conflicte. I és una cosa tan personal que realment jo ho he fet diferent i vaig dir, mira, això no toquem res, tot és teu, si hi ha felicitacions són per ell i si hi ha crítiques són per ell. És l'única cosa que és intacta d'ell. La resta realment és tot molt trebat i jo a vegades fins i tot llegeixo algunes coses i no sé de qui són. Llegeixo una frase i dic, estic adolent, deu ser del David, i resulta que és meva, no? Jo crec que no us nota gens la diferència d'estil perquè era la nostra preocupació quasi principal. Ho heu aconseguit. Només algun familiar sí que ha dit, això és teu, o això és de l'altre. En Jaume també deia que s'ha especialitzat molt en el quotidià, ja sigui el mintor del tema llit, amb el tema militar, el tema aquest, el de debò, ho ha fet més ell. De totes maneres, hi va haver una part que recordo especialment com a molt dura, aquesta sí, mira, tu el que vas fer, anar-li fotent hores, però una que és la part diplomàtica, que tu planteges el llibre, hòstia, Déu-n'hi-do, I allà, jo recordo que quan vaig llegir la part que teníem escrita del ben bé del desllorigador diplomàtic que acaba o aboca amb el Tractat d'Utrecht, del qual ahir va fer 300 anys, doncs, llavors, no, em vaig adonar que no havíem entès res, que fins i tot una confusió amb els anys, o sigui, hi havia un espessor allà
jo crec que a vegades, si tens el llibre estructurat i dius, bueno, clar, aquest capítol, això i allò, va ser un capítol que va obligar a duplicar-lo i fer-ne dos en compte d'això. Això és la part diguéssim més. L'altra, doncs anar fent, però aquesta va ser especial. Va ser d'aquelles setmanes de dir, quin mal de cap. O sigui, el mal de cap físic, de dir, noi, pleguem, avui pleguem, sí. Això sí. D'on venia la Sí, vida? el David i jo no havíem pensat mai de fer una novel·la. Ell i jo som periodistes, bones persones, tot i així, i va ser l'any 2009, si no m'equivoco, que repassant una mica la història de la Guerra de Successió vaig ensopegar amb aquest personatge, l'Armengol Amin. Hi havia molt poques coses sobre ell, però el que hi havia em va cridar molt l'atenció, no només el tema la seva esfera pública o militar o política, sinó la seva vida personal, que també és espectacular i és molt colpidora. I li vaig dir al David, dic, tu, aquest senyor et sonava d'aigua, tu, perquè és bastant desconegut. I llavors ens vam estar mirant i hi ha una cosa que ens va agradar molt que ens va portar a fer la novel·la, que és que ell és una persona, com la resta de combatents d'aquesta guerra, va perdre la guerra, evidentment, però ell no és una persona vençuda personalment. És a dir, altres líders militars i polítics d'aquell moment, com Casanova, Villarroel, el general Moragas, tants i tants altres, van acabar també personalment assassinats, torturats, exiliats, empresonats, molt malament. I l'Armengol Amin no. Ell és capaç de, tot i la desfeta nacional, personal, familiar que pateix. Una cosa que ens va agradar d'aquest senyor és que és una mica Rambo. És així. Les cròniques descriuen unes aventures d'aquest senyor que té. Però està bé de veure que en aquell moment hi havia gent que plantava cara d'una manera absolutament contundent. I a més tenia un sentit, en el sentit que sempre se'ns ha transmès la idea o tenim la sensació que la Guerra de Successió, lògicament, els catalans la van perdre i que Felip V la va guanyar. A veure, Felip V va guanyar aquesta batalla parcial dels catalans, diguéssim, perquè feta en guerra, conceptualment encara hi som, no? Vull dir, que la batalla del 1714 la van perdre, però encara la guerra continua. I que Felip V, això, que dona la sensació que ens va guanyar la guerra. Felip V la guerra la va perdre, com la va perdre el seu avi Lluís XIV, i van haver de fer unes concessions brutals, només perquè en Felip V pogués potenciar els catalans. Estaven disposats a tot. Vull dir, un senyor que, per exemple, cedeix, en termes de 2013 fa lleig, però en termes de 1714, que era el normal, cedeix el tràfic d'esclaus a l'Amèrica, a la Siento de Negros. Dius, allò era un negoci. Doncs el tio no cedeix als anglesos si no toquen la pena amb el tema dels catalans. I ens van obligar a pagar uns impostos que alguns no pagàvem i altres ens els van multiplicar, com el cadastre, que va multiplicar-se de la nit al dia per 7,5. Llavors, destrucció de les institucions pròpies, atacs a la llengua i fiscalitat, que són les tres coses que trobem avui en dia, cada dia, en un diari, en una ràdio o en una televisió. Són els tres grans temes que encara estem donant voltes com a una sínia a nosaltres. I és el que ha dit la Maneu a la seva introducció. Els nostres problemes arrelen en aquesta guerra, són problemes que no teníem abans d'aquesta guerra, i per això diu el David que la guerra continua, perquè que dels tres no n'hem resolt ni un, i així estem. Ara que diu, això que deia jo i que diu en Jaume, de la guerra que continua, és que sovint es relaciona la guerra o el tram final de la guerra, quan el 1713 i 14 ens quedem nosaltres aquí tan sols, perquè els nostres aliats ens han deixat. Ara no entrem en les raons, ja està, ens han deixat. En definitiva, molta gent del poble de Catalunya que avui dia està actuant com està actuant, en el fons els amics d'avui dia són vosaltres. Sí, és així, en un altre context, però els herois ocults o per descobrir del 2014, ja direm, sou gent com vosaltres. Que us moveu, aneu als llocs, feu presentacions, feu manifestacions, feu cadenes humanes, fins que us en canseu també. Vull dir, fins que us canseu i ja esteu cansats de moure-us i de dir som-hi, no? Però en aquell moment les dues visions i
que tu deies que tan bé et va servir el pròleg del llibre, que si jo m'haig de dedicar al tema del llit, el pròleg que va fer en Jaume, doncs allà queda clar que és el xoc de dos models, un totalitari, a més el rei mana in punto, i l'altre que és un sistema el més protodemocràtic. Quan l'editorial Columna va dir us la volem publicar, jo vaig dir m'he de pensar un títol ja o sortirà Llibres o Morts. I se'm va ocórrer, jugant amb aquesta idea igualment, Banderes Negres, que pensava i penso que és millor. I vam anar allà a l'editorial, la publicarem, molt bé. I diuen, com es dirà el títol? I aquest diu, Llibres o Morts? I jo, fent gala d'això tan català de la divisió i la bralla, dic, bueno, no està clar, o Banderes Negres, no ens posem d'acord. I la gent de l'editorial Columna, que també són catalans, van quedar ràpidament també dividits en dos bàndols, no? Són catalans de pota negra, i no es posaven d'acord. I van dir, bueno, ja us diré l'altre, molt bé. Tant d'una setmana truquen, escolta, del títol, diu, com que no ens posem d'acord, diu, farem una cosa, que és sotmetrem els dos títols a votació de tot el personal del grup 62. Dic, hòstia, dic, va, i ens van votar, i truquen l'endemà i han votat. I dic, què? I diu, Banderes Negres, has tingut 2 vots. I el David, 40 i pico. Des de llavors el David és un gran partidari de consulta i... Votarem lliures. A mi m'agrada més la declaració unilateral al Parlament, o sigui que anem a votar i la caguem a l'últim minut. Després he de dir que el títol va ser un encert comercial, perquè el president Pujol aquell estiu va dir que Catalunya seria independent o residual, que és la versió moderna, actualitzada i light del mateix. Fa 300 anys érem independents, lliures o morts, tal qual, i avui en dia, el 2013-14, serem independents o residuals. Ja crec que ningú es juga ni la vida, ni la presó, ni la hisenda amb aquesta història. Tot i que després de sentir la Llanos de Luna, és una cosa que cada dia dic menys. Ens han donat pel sac quan han pogut a la mínima, i si no ho preguntin a Perpinyà o a València, i jo crec que no tenir exèrcit és un delicatessen que no ens podem permetre. Dit d'una altra manera, el president Mas i altres diuen no, perquè això a Europa ja ens defensarà. I jo dic, estic d'acord, però perquè tu et defensin els holandesos, si als holandesos els hi passa alguna cosa, tu hi has d'anar. No pots dir, ei, jo no en tinc, ja vindreu. I diuen, no, i si a mi em passa alguna cosa, vindràs tu o què? Vindran els Boy Scouts. Una altra cosa és com hem de tenir un exèrcit, si gran o petit. Jo crec que avui en dia pot ser petit, per cert, és una indústria tecnològica descomunal i podem fer una cosa apanyada i anar fent. Però no tenir-ne, i no tenir serveis secrets, sobretot, tenint en compte els que hi ha a la Diagonal. 666, no es posen a qualsevol lloc. Davant del Corte Inglés. Davant del Corte Inglés i a l'ombra de la caixa, jo crec... El triangle de les Bermudes. En Jaume té una idea brillant, que és l'Acadèmia de Suboficials de Talar. Com es dirà quan siguem independents? Jo tinc casa a Gerri de la Sal, que és on vam anar a Ja està, hi ha la falta de Gerri. Jo li he preguntat la cosa clara. Quantes vegades hem parlat de Girona? Doncs allà a Tremp estan tots obsessionats amb que tanca l'acadèmia, per cert, ple de banderes espanyoles i ple de quillos que van allà a fer de suboficials. I diuen, oh, ens tancarà l'acadèmia. Ara, amb l'estat propi, obrirem altra vegada l'acadèmia. I es dirà Acadèmia de Suboficials a Margolaní, per exemple. Que per cert era d'on està, que està allà al costat. Ben argumentat. Al costat de zero. Sí. Però jo crec que l'hem de tenir, perquè és que si no el tenim és que... És que la cansada